i li diu un... Fernando, molt bé, Tu què vols, Joan? No, jo la meitat. Què? L'arengada. Mira. Toma. Guàrdia Civil. Sí? El que diem Guàrdia Civil. Jo conec això, Guàrdia Civil. Avui sí. Taparem a la porta. Pásame, Rizo, agarra la coca i tot. Han preguntat elegant. Guardem perquè no falte. Aquí a Vallibona és típic fer l'aiguardent. Llavors avui tenim que fer una mica tots plegats, una mica agafar la copeta d'aiguardent. Ens posarem tots contents, ens posarem tots contents. Estem aquí faltant ja. Valorant el grupete, no, és que 22. Tenim el guardem encara, Agustí! Els nostres anteplegats que van caminant a i avui estem fent balea. A què li falta per bé? Agustí fa falta! Agustí! Algú li falta? Per la marea! Li falta Vicent! Vinga! Crisis! Quin tipus de fotògrafo tu? Si hi ha xalados crios allí dalt. Sí, nosaltres no. Has vist a... Hay que ver una ella, verás si chalará. Però no va de cap manera, torna a provar. Important! Miguel, la guardera està. Jo què sé, tu... Menos parlar i al palillo. Son una colla de mariques. Oh, no. Vinga, una, dos, Poseu així i aneu baixant. No dones idees, Agustí, que després... Aneu baixant. Va concentrat. Claro, no,
bon matí d'abril, de bona horeta, em vaig trobar un minyó a la fonteta. Em vaig trobar un minyó a la fonteta que em va parlar d'ocells de l'aire. Em va parlar d'ocells de l'aire. I em va ensenyar a dormir damunt l'herbeta. Em va ensenyar a dormir damunt l'herbeta. I em vaig ficar amb un riu amb el Guilleta. Igual. Entra la tranquil·la tarda pel fosc camí de la mirada. Enllà del mar ben treballat pels bous del sol endins del blat, quan més perfecte mor la flor a l'aire lleu pel gran dolor d'aquest camí de la mirada. Se'n va la tranquil·la tarda, se'n va la tranquil·la tarda. Enllà del mar ben treballat pels bous del sol endins del blat, quan més perfecte mor la flor a l'aire lleu pel gran dolor d'aquest camí de la mirada. Se'n va la tranquil·la tarda, se'n va la tranquil·la tarda. Jo me voy a tard i no me entera de res. A continuació, después de ver la barraca per la tarde, la misa y la bendición del animalista a la iglesia. A continuació, donarán la cogita y la guarden, pondrán boca a la barraca y después van a los romans polideportivos. Y a continuació ya ahora va. Chao. Si vas menjant i bevent no passa res.
Home, la podíem fer una mica més gran, no? Sí. Això està molt forro, eh?
van, mira Alba, que guapa està. Matí d'abril de bona horeta em vaig trobar un minyó a la fonteta. Em vaig trobar un minyó a la fonteta que em va parlar d'ocells de la irineta. Em va parlar d'ocells de la irineta i em va ensenyar a dormir damunt l'herbeta. Em va ensenyar a dormir damunt l'herbeta i em vaig ficar amb un dit la faldilleta.